Bueno, ja comencem... Pagès editors. Hola a tothom, se'm sent bé? Ara et veig Sí. aquí. Què Bé, tal? pues Com va? mira, pues aquí preparant l'ambient una mica, Tu tens un, tu tens un ambient molt literari. Bé, si abans d'això, doncs sí, aquest és el lloc que tinc els llibres i tal, però no és el que treballo, eh? El que treballo pot ser un font, bueno, ja ho veuràs. Treballava a les biblioteques i a llocs així, o sigui, on m'agafava, anava amb el portàtil a tot arreu i allà on agafava. Ara sí, perquè aquí entrava la llum, se me veu una meitat de la cara d'un color, l'altra més fosca, i no sabia com posar-me. Doncs ja hi som. Bueno, Digues. pues bé, escolta, jo primer que tot et vull felicitar pel Ferran Canyameres, que no vaig estar al jurat, perquè em sembla que posa al llibre que jo vaig estar al jurat, que consti que no vam... Bueno, no ens coneixíem, però no vaig intervenir amb el d'això, bueno, em sembla que el Ferran Canyameres ara has hagut tu de ser al jurat, no?, de Enguany, Sí, o no? sí. I I quan tenim... el donen, avui? Quan... Avui era? No, avui no. Per la qüestió d'aquesta del confinament ens trobarem a mitjan juliol. No sé si A mitjan... virtualment o no sé com ho farem, eh? Diuen Vale. de fer una trobada d'aquelles amb distància social i mascareta, posar-nos així, i de fer la celebració del premi com ho havíem fet a... Ho havia fet l'any passat. Sí. Sí, perquè queda molt fred això de fer un lliurament de premi virtual i el guanyador no s'ho mereix. Però, vull dir... Ja, però no sabia si, per exemple, el Prudenci i Bertran bueno, que ja ho havien fet en les darreres edicions i ho han comunicat, no, en els mitjans i ja està. Bueno, doncs primer de tot, volia felicitar i dir-te que jo no vaig estar, perquè jo vaig estar l'any anterior que va quedar desert i no sé si ho sabies que havia quedat desert Sí. l'any anterior i ja vaig complir, que com et toca l'any que has guanyat tal, ja vaig complir aquest any, per tant, l'any teu no. Però bueno, que vaig llegir la teva novel·la, que m'ha agradat molt, i després una cosa que et volia dir que és el que més m'ha cridat l'atenció, perquè imagino que, bueno, per generació estem, si fa o no fa, i jo sóc originària de la zona de la Verneda, de Barcelona, llavors tot el que tu retrates és una mica l'ambient que jo vaig viure i, per tant, aquesta connexió, no, a la policia que jo vivia a la illa del costat, saps, del quartel que hi havia de la policia, que després va ser de Mossos d'Esquadra, d'allà, no? I tot aquell ambient una mica, quan tu parles, bueno, com has parlat a mi, no?, dels toretes, no? Doncs, vull dir, jo a la Verneda no, però a la Paz i a la Pau, que ara es diu la Pau, però abans es deia el barri de la Paz i de la Mina, era on circulaven tots aquests individus, no? Llavors, aquest personatge que tu crees, l'inspector Canales, podria ser un dels grisos que dèiem abans, no?, hi havia aquest ambient de l'any 75, que és l'època que jo me'n recordo que anava, bueno, jo devia fer, me'n recordo, cinquè de bàsica, i és aquesta època, no, que vas creixent de l'adolescència, no? I que la veritat, doncs, que l'he trobat com molt rodó i, a més, negre, aquella investigació, i, bueno, no sé què pretenies tu amb la novel·la. Quina era la teva pretensió? Si vols, saluda la gent que s'està incorporant, que veig aquí que està la Carme i tal, faig una petita introducció i després t'explico secrets. Bueno, secrets fins on es puguin escriure. Igual que jo te demanaré a tu també secrets si et fa. Secrets i coses, i vist que també tenim afinitats pels contes, perquè m'he estat tafanejant una mica la teva web, que no l'havia vist, i diu, oh, mira, contista com jo, perquè vas començar a contar. Doncs, mira, faré una petita presentació, perquè no sé quants som aquí, som 4, o sigui, mira, estem en família, estic aquí la Carme, i te dic, mira, acaba d'arribar una vez. La Maria Alba. Sí. Bé, doncs, benvinguts a aquesta sessió, que és la darrera que es fa de novel·la negra, que organitza Pagès Editors.
al voltant de la cultura et cura, que és el lema. Avui ens toca els darrers guanyadors del Premi Ferran Canyamedes. Aquí a sota veureu a Montserrat Espallargas, que va guanyar el 2017 amb el Clan de Sarràpita, i aquí dalt està el que va guanyar l'any passat i que a punt ja de perdre la corona, com que diu, no la perdem perquè conservem el premi i tal i qual, però ara ja hem de nomenar el successor. I l'any anterior al meu va quedar de cert, tal com apuntava la Montserrat. A veure, què puc dir de la Montserrat que no coneixeu? Doncs mira, en la seva biografia oficial diu que és periodista i que és docent d'habilitats comunicatives i que fa una tasca que he vist que és molt social, que és fer té una consulta privada cap a nens amb problema amb assetjament escolar o gent amb assetjament laboral, com mal conegut com el mobbing laboral. Mira, la Montse San Juan s'ha connectat. Mira, salutacions a tothom de la gent i gràcies perquè vine, ja són 5. Té diversos premis literaris, ha tingut una projecció en els contes, vull dir, Premi Literari del Terra de Fang, Elsa Garcia, el Vila de Santa Barba, el Premi Englantina, la Vall d'Uixó, entre altres, perquè jo els contes no he arribat tan lluny, en el cas meu els contes va quedar finalista unes quantes vegades, però el conte sí que va ser la meva com diria, escola o rodatge, perquè havia començat en un portal que posaves els contes i la gent t'apallissava i te criticava els contes, amb o sense raó, perquè a vegades anaves a mirar el perfil de l'altre que et criticava i dius, però si tu no tens escrit res, diu, de què parles tu? I jo sí que tenia que anotava les crítiques, les observacions, deia, bueno, en aquest conte no tocaré res, però em guardo això, que ja potser tu tens raó en això que dius i jo he anat massa ràpid o que sigui, i els contes van ser una escola. Doncs són contistes. I una cosa que compartim, a part de la novel·la negra, és que nosaltres compartim novel·la. És a dir, jo fullejant la teva, la tinc aquí que surt al revés perquè estic utilitzant la càmera frontal, surten al revés les dues. M'encanta el registre, utilitzar el registre del mallorquí, jo no havia arribat, tu l'has pogut fer perquè has treballat allà i perquè tens un coneixement de la llengua potser més alt que jo, molt més alt que jo, i en el cas meu sí que anava a les illes, però era perquè necessitava com una mena de, no d'història paral·lela, sinó de salt, perquè sí que havia tingut, quan estava confeccionant el manuscrit, havia tingut la informació que va fer una historiadora protestant, m'havia passat una documentació de tot el afusellament de protestants que havia hagut a Bellver. I era una cosa esgarrifosa, o sigui, més que els crims que jo pugui posar, era bastant esgarrifosa. I volia fer sortir això en el llibre. I dic, home, ha de posar el lligam i per força havia de fer que en la segona part del llibre, que tothom en aquest llibre diu que les dues parts són com molt, que xoquen molt, i clar, una és en el 75 amb els meus ulls d'infància, i una altra és en l'actualitat amb els ulls d'un periodista que es veu amenaçat. I clar, avui anem a cop de piulada. Vull dir, ens estem connectant, estem en llocs diferents i tenim que funciona molt bé, ens veiem, no hi ha gaire retard. I clar, en el 75 això no existia. Teníem les notícies d'un dia per l'altre. És a dir, l'último parte médico, que és el que passa. El meu té un ritme, el llebrer té un ritme lent de los mesos de l'agonia del dictador. Però en la segona part és com visto i no visto, que es diu això, tot s'engesteix molt ràpid, i és perquè actualment ja s'engesteix així. En el cas teu, doncs clar, jo destaco molt el registre lingüístic, vull dir, la cura de tot això, i una cosa que també m'ha fet gràcia, jo havia fet un conte que satiritzava els intel·lectuals, sobretot aquests intel·lectuals de paraula, de boquilla, vull dir, de postura, que deien tota l'estona Chartres i Beauvoir, i Chartres i Beauvoir, i tota l'estona, i m'ha fet molta gràcia. Llavors, una de les coses que jo ara me pregunto, i te preguntaré, seré molt poc original, és, estàs treballant en algun projecte? Sí, però ara no sé si seré original o no, però et diré que soc una persona molt supersticiosa. Sí, i no vols parlar.
i no et diré en què estic treballant. No cal que me facis detalls. L'editora que deu estar aquí, ella sí que sap en què estic treballant, però no... És un projecte que m'ha costat molt i la veritat és que, bueno, ara et diré una cosa. Jo crec que amb una cosa que, bueno, jo quan començava a escriure llegia sobretot molta teoria literària perquè no tenia molt clar quin era el paper de l'escriptor, no? És a dir, després quan he fet classes ho he vist, no? Que molta gent ve a la classe i et diu tinc vocació d'escriure però no sé què és el que he de fer, el que he d'escriure, no? I una de les coses que vaig llegir que em van il·luminar bastant, bueno, en Kundera per una banda i una altra banda, com es diu aquest, en Vargas Llosa, que en Vargas Llosa deia que la funció de l'escriptor és la de servir als seus dimonis interiors, no? I jo crec que he servit als meus dimonis interiors, no? I a més, doncs, servint-los bé, no? I llavors, aquesta última novel·la en la que estic treballant, la novel·la del Clat de Serràpita, són uns dimonis interiors al món dels intel·lectuals, de tots aquests estaments socials, no? Que aparenten una cosa i que són una altra, doncs són uns dimonis en els quals jo havia treballat, amb els quals havia participat d'aquest món, diríem, que pretén ser intel·lectual, no? Però que hi ha més component frívol del que sembla i els havia servit. Però aquesta última novel·la, de la qual no parlaré, és una cosa que no és un dimoni propi i que m'ha costat molt fer-lo propi i he patit molt. És una novel·la, jo sempre m'ho passo bé i aquesta vegada no m'ho he passat bé. Llavors, doncs, no t'ho diré, perquè... No has de dir que és superstició. Em sap greu. No, però tranquil·la, que la superstició porta mala sort. Jo no soc supersticiós perquè porta mala sort. Sí, doncs ha sigut una... Per això t'he dit que no això, no? Però bé, jo el que sí que volia apuntar és que, bueno, ho hem parlat una mica abans que tu m'has dit, jo no milito molt a la negra, però jo crec que sí que la teva novel·la és una novel·la negra i, bueno, jo diria, a veure, no sóc una entesa, aquí estic per casualitat, que si vols en parlarem, no em considero en la meva novel·la ni negra, ni militant de negre, respecto molt al gènere, crec que és molt difícil i justament per això penso que tu has fet una bona novel·la negra, que jo no, que la meva no és negra. Jo dic, si hi ha algú que ens escolti que no la compri la meva, que compri la teva. Que compri la teva. Ja t'ho dic així. El meu, si volen llegir un altre tipus de literatura, sí, però si volen investigació, resolució del cas, la meva no els hi dona, per tant, busqueu la del Manel i crec que tu sí, encara que dius que no ets de negra, hi ha una formació de literatura negra. Espera que... Ai, s'ha perdut ara? No, ara està. Sí? Me sents? Ara sí, val. Vale, Sí, et deia que tu hi ha una formació de literatura negra. Penso que tu has begut d'alguna font negra. Jo no, ja es veu que no. De lectura sí, i segueixes assegut amb els clàssics de la novel·la. És que dir negra, que la història que s'explica és la sèrie negra de Gallimard, que eren novel·letes de crims. Comencem per una novel·la que hi ha un crim. Si hi ha un crim, un delicte, ja és negre. L'etiqueta aquesta de novel·la... Una altra cosa és que és més negra o més novel·la, i és aquí el cas que potser compartim. Hi ha dos corrents, això parlaven abans, hi ha dos corrents, els que volen estrictament crims, sang i fetge, diguem-ne, crims i metodologia, si vols, de resolució, però els personatges no tenen vida privada, vull dir, són com autòmates. En el moment que tu consideres que has de posar que els personatges tenen vida privada, es coneixen entre ells, es traeixen, s'estimen o no s'estimen, o se'ls fan d'estima, això ja te diuen, o si van a dinar a un restaurant i dius el que veuen o el que prenen, ja te diuen que això es diu costumisme. Però això són els puristes de la novel·la negra i dic, jo en aquest cas no faig aquesta... No faig la que vosaltres dieu, faig la novel·la que jo crec que he de fer. Els meus personatges em reclamen... Jo soc molt de mapa. És a dir, tinc una previsió del que he de fer. Després els personatges em revolten. Això és una altra cosa i em demanen veu, com en el cas de la Trini. Em demana veu i jo li dono la veu. Però el tema negre, si tens un crim,
i tens una investigació mínima, o tens el crim, ja tens la novel·la de crim. La cosa és que després, per la riquesa literària, per els personatges, per la trama, pel que sigui, la novel·la és més novel·la i esdevé molt més lluny, clar. El que passa que és l'eterna discussió de les capelletes que tenim en el món del negre en català. Vull dir que d'això estem... I múltiples classificacions, que jo ara que he estat... Bueno, tu hauràs recorregut poc, em sap greu, als festivals, que són festivals molt interessants. Em sap greu, quan va sortir la teva novel·la devies anar només a la del Febrer Negre, no? Només devies... A Tiana, sí. Sí. T'has perdut totes les altres, tot l'altre ventall de festivals que hi ha. A veure si ho pots recuperar perquè val la pena, però aquí s'aprèn molt. Jo la veritat és que vaig aprendre molt, vull dir, des del Hardboiled, que n'havia sentit parlar però no havia llegit, i després vaig llegir, em va impressionar molt, i la veritat és que m'ha servit per aquesta novel·la que estic llegint, però no és... M'ha servit, vull dir, tot serveix en aquest... Però no era el que jo... estava formada, no? Però realment tu fas investigar. Jo crec que, a veure, jo no sóc entesa, no? I el Sebastià Bennasser una vegada ens va fer una dissertació amb un club de lectura que el vaig convidar i ens va fer una dissertació de tot, des de la que negreja, de la que, que et vas des de negrejar, que és molt generós amb mi, em va dir que la meva negrejava ell i el Marc. Vull dir, no cal ser tan generós, que la meva ni soc radical, a mi deixeu-me. Llavors, però jo crec que des del moment en què hi ha una investigació i hi ha una resolució del cas, vull dir, és que la meva no hi ha resolució, llavors jo entenc que el lector de negre, doncs això no ho busca, jo busco altres coses, jo no m'importa qui ha matat o no ha matat, vull dir, per mi l'assassinat és... Llavors sí que crec que compleixes almenys un mínim, home, hi ha una resolució del cas, una investigació, és que a mi m'importa molt poc ni la investigació ni la resolució del cas, veig les coses des d'un altre punt de vista amb tots els respectes, que em sembla interessant, ja dic, i em sembla un gènere molt difícil, però que potser per una ment més ordenada que la meva, no ho sé. Per això et deia que sí que em sembla que... No, avui no, els escriptors tenim una mica tots, estem una mica desordenats, o sigui, som arborescents, la meitat dels escriptors, estem aquí, estem allà, estem escrivint a tota hora, allò que diuen, no, estem prenent notes. Sí, però jo aquesta vaig gaudir escrivint-la, i ja l'havia presentat a un premi i l'havia escrit contracorrents en unes circumstàncies així una mica que em va anar una mica difícil allò, i la vaig acabar contra les cordes, no va guanyar, va quedar en allò entremig, un editor va dir sí, bueno, parlem, no vam arribar mai a parlar, i al 2019 vaig dir, ja tinc les mans lliures, ja ha passat prou temps, ara la faré com jo volia haver-la acabat, evidentment, i la vaig portar al Ferran Canyameres i va funcionar, senyal que el temps que l'havia tingut dormida al calaix, més el que l'havia aplicat, que li calia, doncs va donar Tenies un producte madurat. Sí. Es nota que és una història madurada, sí. Doncs i el tema dels contes que ens deies, jo la veritat és que els contes vaig arribar de pura casualitat. Jo no soc contista, jo em considero novel·lista, però per circumstàncies vaig començar a fer contes i mira, i al final sí que m'ha anat funcionant bé, però no era la meva d'això, no? El meu objectiu, no? El meu objectiu era la novel·la, vull dir, vaig entrar pels contes com una cosa, com el que entra per darrere, no? Però no era d'això. I els contes, quins contes has fet? Jo he fet en contes, o sigui, he tocat una mica de tot. I he fet tipus, o sigui, tots els que són els gèneres que estan mal vistos per la literatura oficial acadèmica, és a dir, o fas negre o fas ciència-ficció, misteris i coses d'aquestes que no són el que són la novel·la que considerarien, ni per descomptat poesia, com podia fer Carles Riba d'aquest nivell. Per això estem la novel·la aquesta, la novel·la negra, reivindiquem sempre, els negrots sempre se reivindiquen per lo mateix, perquè per tenir el català, no sé si tu estaràs d'acord, amb un nivell viu, que sigui a part de tenir un estat propi i que tingui el paper que necessita una llengua, necessites que, a part de tenir una poesia de nivell Carles Riba i Foix i aquests nivells tan alts, també tens tenir un Martí i Pol i també tenir novel·la negra, novel·la criminal, i si vols, pulp i porno, i que hi hagi canals de vídeo en català que parlin de registres propers a la delinqüència. És a dir,
aquests nivells també s'han de cobrir, perquè si no la llengua no està viva. No, jo estic totalment d'acord. O sigui, crec que la novel·la, que el català s'ha de treballar a diferents registres, registres, i després també que amb les companyes de Lleida ho reivindiquem, i elles ho reivindiquen. Jo que vinc de la zona de Tarragona també, o sigui, no només els registres, diríem, lingüístics, sinó també les comarques. Les comarques, que de fet jo amb el clan de Serràpica intento d'alguna manera reivindicar una altra varietat lingüística, que és la varietat mallorquina, i que els mateixos mallorquins no s'atreveixen a reivindicar. Recordo haver coincidit amb un festival de literatura aquest de Vilassar de Nuà, amb una mallorquina, no vull dir el nom, que és amiga, però recordo que quan presentaven les dues obres, la meva i la seva, la presentadora deia que la meva estava escrita amb el registre mallorquí i en canvi ella de seguida va dir la meva no, la meva, que ella que era mallorquina, està escrita en català, s'entén perfectament, que és el complex del mallorquí, que la veritat és que jo que he viscut allà és veritat. Ells tenen el complex de que no se'ls entén i que més enllà que sona molt maco, doncs res més. Vull dir, a nosaltres ens sona molt maco, però és molt vella aquest registre, però no hi ha interès per veure que hi ha una conjugació de verbs propis, que hi ha una terminologia pròpia, fins i tot una forma molt viva d'expressió. I el clan de Serràpita reivindicava això, però també retratava un determinat món, com has dit tu, universitari, que per mi que té moltes fractures, que ho he dit moltes vegades, i que un dels meus grans dimonis literaris és tot el que és els estaments socials i de com s'organitza l'organització social de la societat. I aquests han sigut els dimonis que jo sempre he servit i sempre m'han interessat a la literatura, des de la literatura del XIX, la literatura del XX, totes aquestes estructures canviants socials m'han interessat. Llavors l'estament dels intel·lectuals, com un estament menys d'organització social, era un dels dimonis que havia de servir, en els quals havia treballat, i els volia servir des d'un registre literari molt concret, que era el mallorquí, perquè no me l'imaginava des d'un altre. I això és una aposta difícil perquè m'he equivocat, perquè no domino tant el llenguatge, perquè no he tingut un normalitzador lingüístic que m'hagi assessorat, i sé que algun mallorquí ha tret una mica el fetge per la boca i m'ha dit això és una mica... Però bé, en canvi, després hi ha altres com llibreteres mallorquines que han apostat per mi, i una d'elles, una és la Glòria Forteza Rey i l'altra la Maria Barceló, que em va dir, jo sempre he pensat això, per què no utilitzem la nostra pròpia conjugació, per què no... I en canvi, quan tradueixen molts d'ells, per exemple, la Maria Antònia Oliver, quan tradueixen, com es diu aquest llibre, a les zones de la Virginia Woolf, em sembla que és, utilitza bastantes conjugacions pròpies. La Maria Antònia Oliver, al traduir, jo veig que a vegades ho fa, però són disquisicions que podríem parlar. I no sé. Llavors, a veure, explica'm quines coses et mouen a l'hora d'escriure, què és el que, per on comences, què és el que més et mou, no sé. Jo tinc la resposta meva i per això et pregunto, no sé si és una pregunta molt etèria, No. A veure, jo soc una mica desordenat, evidentment, perquè els escriptors tenim coses en comú, vull dir que el desordre, però dintre del desordre tinc un ordre, vull dir que faig la meva planificació del que vull fer, prenc notes, em documento, o sigui, tinc una idea i aquesta idea la vaig donant voltes i la vaig bastint, i parteixo, seria en aquest sentit seria una mica clàssic que aplicaria una escaleta, el que serien els capítols i tal. El que passa que jo soc una mica anàrquic després, perquè puc deixar coses a mitges, engegar una altra, tornar-hi amb aquesta, i en això sí que soc bastant anàrquic. És a dir, que li dono prioritat. Quins temes et mouen? I això és el que volia dir, què és el que et mou a... És com diu el Vargas Llosa, te mueven los demonios, no? O serveixes els teus dimonis o no? Tens dimonis o no? Espera, jo intento mostrar, o sigui, la novel·la negra, saps que és també, la novel·la criminal, diguem-ne, demostra
t'ensenya una crítica social, o sigui, t'ensenya el pitjor de la societat, t'ensenya tota la cara aquesta que ningú no vol mirar o si no, mira cap a una altra banda. I l'altra que he tocat força també, que és la part de les distopies. És a dir, la distopia és un gènere de la que mal dit ciència-ficció, la gent que diu ciència-ficció veu el calaix i veu tot el que li sona, doncs Asimov, no sé què, tal. Jo sí, les distopies també les toco. I aquí diu que toco distopies optimistes, però bé, si vaig guanyar un premi també a Badalona, això t'ho volia dir. De juvenil, no? De narrativa juvenil, no? Això és una altra cosa que podíem discutir, lo de l'etiqueta juvenil, quan dius juvenil, segons qui diu, juvenil. És una novel·la que es pot llegir un adult i que pot llegir un nen d'11 anys i, com a bona distopia, tot el que hi ha són coses viscudes, vull dir, no hi ha res que no estigui... O sigui, no hi ha cap invenció fantàstica. És més, ara amb el tancament d'aquest virus i tal, doncs mira, s'ha posat com tantes, parlava de les guerres bacteriològiques i d'un virus específic per eliminar gent de la Xina. O sigui, que causalitat o casualitat, perquè jo tenia com tu, uns quants contes al respecte del tema aquest d'intentar exterminar els xinesos, no per una guerra tradicional, o sigui, una guerra tradicional és una guerra caòtica que acaba amb el món, en canvi, amb una malaltia saps que pots eliminar a la meitat o 3/4 parts de la població tranquil·lament i tranquil·lament perquè les èlits mundials sí que pensen així, vull dir, i això sí que ho tenia en la novel·la i diu, clar, ara surt el virus allà, no li donen tal i tal com ha arribat, doncs, ostres, no tinc cap mèrit, no m'agrada viure la meva novel·la, jo la vaig situar al 1992. En això també ho tinc molta cosa amb les novel·les. O sigui, les meves novel·les, no La soledat del llebrer, però El futur imperfecte, tant en el nombre dels capítols com en els números, tenen un significat. Va haver-hi una que es va donar, una lectora que va dir, me n'ha donat, el 2, el 9, el 2 i el 9 vas fent, diu, mira, t'has adonat, uno que se n'adona. Et diu, 9 i 2 fan 11 i 11, les dues columnes. Sí. Molta simbologia, molta simbologia. Darrere, per exemple, en el que és la policia, diguem-ne, no, però en la distòpica sí que es veu que darrere hi ha un informàtic, perquè aquella va sortir d'un conte que es deia El tallafoc, però el conte anava al voltant d'un tallafoc i la novel·la, El futur imperfecte, anava que com éssers vius som imperfectes i per molt que tu manipulis les cèl·lules, sempre hi ha una cèl·lula que esdevé lliure i que fa la seva. Qui diu una cèl·lula diu un cervell i qui diu un adolescent, o en aquest cas és una parella d'adolescents, que s'estima i que decideix rebel·lar-se, que és el que transmet la novel·la. En això sí, totes tenen un pèl li dono als personatges com una d'allò, un pèl de... Tens l'oportunitat de salvar-te. Igual és que ets un inútil, en el cas de Canales, és un inspector, que és un jovenet, i és molt inútil, o sigui, no tenir mètode, perquè si tu, la manera d'investigar, perquè no anaven, això sí que ho vas veure, ara hi ha els Mossos tenen una acadèmia de policia, d'acord, però la policia armada no tenia res, i les DISUs i les secretes era simplement un número clausus i era la policia, la brigada político-social que directament era polític, vull dir, i com per avorriment o per falta de delictes polítics, tenien els bancs, algun crim passional, d'aquests que deien crim passional, el típic, el senyor que mata la dona. Crim passional, era un eufemisme, i jo he descobert. Doncs el Canales és aquest, però no té ni mètode, o sigui, ho descobreix gairebé, ho descobreix més per lo que la Trini l'ajuda que per ell, vull dir, perquè això sempre ho he dit, és un inútil aquest personatge. I potser m'ha influenciat molt haver llegit de petit molt el Mortadelo. És que també ho digui la meva biografia i tal, perquè el Mortadelo... I aquests dies ho veiem molt en com treballa certs organismes de l'Estat, com es mouen, i veus que l'Ibáñez va fer uns gols a la censura, perquè és que la metodologia del Mortadelo i Filemón, principalment aquest, o el Botones Sagarino, reflecteixen perfectament
i ho tenia la canalla, com està organitzat, o com no s'ho deu organitzar un estat, no? Com s'improvisa. I jo, coses que... Així, home, un escriptor ha de llegir molt, evidentment, has de tenir les teves novel·les que t'agraden. Jo, Mortadelo potser no és un exemple, però sí que em va... Sí, és un referent molt bàsic, no? Persiana Negra em va... Abans que llegi una Agatha Christie, sí que havia llegit a la Enid Blyton. Veus, jo també havia llegit l'Enid Blyton. Sí, gràcies a l'Enid Blyton vaig aconseguir llegir. Clar, que és aquella, la que vaig llegir jo, que em sembla que era la primera, recordo el detall, llavors estava en castellà, de joventut, i que parlaven, ja veus, un nen de barri, que era jo, le parlaven de les galletes de jengibre, i te deien, què coi és... Perdona, perdoneu. Què collons és el jengibre? I això feien molta investigació. Sí, feien los 7 secretos, el club de los 7 secretos, no sé si los 5, però a part de los 5 hi havia moltes col·leccions. A mi m'agradava molt la de los 7 secretos. Sí, estava molt bé. I després hi havia totes les que eren més de pensió, que deien pensionados, que nosaltres no sabíem ni que era un pensionado. Sí. També és un referent comú, jo també. I ara, jo te volia preguntar, lloc de treball, perquè ja al Twitter ha sortit el teu escriptori i la gent ha anat compartint. El meu escriptori, el veureu, mira, giro a veure si es veu. Aquest és el meu escriptori, es veu o no? Sí. Super desordenat, el veieu aquí? És un escriptori. Jo faig servir un escriptori. Jo això que m'has dit abans, que per mi és una cosa impensable, tu m'has dit, jo escric portant l'ordinador a qualsevol lloc, en una biblioteca. Per mi això és impensable. Jo treballo sempre amb uns cascs, que ara, mira, podria anar-los a buscar, els tinc per allà, amb uns cascs. Sempre, vaig començar a habituar a treballar amb uns cascs perquè tinc una mare que pateix Alzheimer, llavors cridava. Llavors, era impossible i em vaig comprar aquests cascs, que me'ls va recomanar una persona que estava estudiant, què ho diré, oposicions, i se'ls compren, es veu que se'ls van a comprar en una botiga molt coneguda de Barcelona i es compren, i porten aquests cascs. Llavors jo porto aquests cascs i llavors habitualment el que faig és posar-me a treballar, però mai, com tu has dit, amb una biblioteca. Jo necessito la meva àrea de treball, ja sigui aquí, ja sigui a la meva segona residència al poble, que tinc una caseta en un poble del Priorat, i llavors necessito també llibres de referència. No puc treballar des del no-res. Jo no entenc, o sigui, que admiro les persones que es posen allà. Jo quan veig aquestes pel·lícules que algú es posa a treballar i es posa a treballar des de no-res, sense res, o sigui, comencen i diuen, no li surt la primera frase, dic, home, és que a mi tampoc em sortiria. Necessito llibres de referència a vegades perquè quan estàs molt obtús i les coses no flueixen, doncs com per tenir referència del que és la base, per exemple, de la sintaxi. Per mi la base de la sintaxi, sempre ho he dit, el meu llibre de referència és el llibre La muntanya màgica de Thomas Mann, que per mi és una perfecció d'arquitectura sintàctica i de com es construeixen les frases, i després també m'agrada tenir tot al revés, o sigui, la desconstrucció de la frase, que per exemple, en aquest sentit, en Cortázar o algun portuguès com és en Walter Hugo Mae, que van treballant els límits de la frase, o que és la meva obsessió. Les meves obsessions són, en la Mercè Rodoreda deia que no és tan important com s'explica una història, no és tan important la història mateixa, sinó que la gràcia està en saber com s'explica una història, deia la Mercè Rodoreda, i jo amb això estaria molt d'acord. Per mi la gràcia d'una història és en com l'expliques. Llavors, tu pots tenir una molt bona història, però si l'expliques malament, la plaça del Diamant és una història que per si mateixa no té res, però explicada com està explicada té molta força fins al punt de la culminació final. Llavors, això és el que dic, necessito com uns referents per anar trobant el punt de la veu narrativa que tindrà aquesta obra, que a vegades, sense voler, no sé si tu et passa, estàs escrivint i ja has perdut la veu. I me'n recordo una persona de pagès que em va dir una vegada, que no era l'editora, i sempre a vegades ho recordo, que és la Glòria, que em va dir una vegada, el que més em fastidia, no sé si ara s'ofendrà ella, el que més em fastidia d'una novel·la és quan comences una novel·la i veus que al llarg de la novel·la ha canviat l'estil
d'escriure. I a mi, jo escolto molt, encara que no ho sé, parlo molt. I quan em va dir això vaig pensar, i jo li vaig dir, saps per què és això, Glòria? No sé si ella se'n recordarà, perquè a vegades et perds tu mateix i no saps, i estaves escrivint amb un to i és un altre, i a vegades l'estàs trobant. A mi això, quan m'ho va dir, vaig dir, hosti, quantes vegades m'ha passat a mi. Però jo sempre, amb aquests secrets, diria, és com tornar a retrobar. És com quan tu, no sé, jo penso un que balla, no? I que està ballant i en algun moment ha perdut no el ritme, però sinó aquella gràcia, aquella manera de modular diferent, no? Llavors, doncs, necessito això. O tinc això sobre la taula o em perdo la veu narrativa. I com per mi, com per la Mercè Rodoreda és tan important doncs, que la veu narrativa flueixi. Jo no entenc, per exemple, quan ara mateix, i no vull citar ningú, que premis que s'han guanyat i vaig dir que a veure què ha escrit aquesta persona. I saps això que ara permeten no baixar la primera pàgina i llegeixes la primera pàgina d'una que et diu que pujava un turó d'una muntanya i que va mirar enrere i dius, bueno, però quanta gent hem escrit això, quan ha escrit això i de la mateixa manera. I no tenim més ambició i a més estem premiant això, a més estem fomentant la vulgaritat, doncs estem en aquest país i volem ser molt elitistes, però estem fonamentant doncs, un producte de baixa qualitat. Ho dic això per premis que a vegades es donen i dius, bueno, aquí què està passant, no? Bé, doncs per mi això és una obsessió, no? O ens unim i ens reflectim amb les corrents literàries que hi ha en aquests moments a Europa i a tot el món, o estem produint una literatura molt mediocre. Aquí estic fent una... N'estic fins als nassos del que estem produint, no? N'estic fins als nassos i del que estem promocionant a través d'alguns premis editorials que s'estan donant, no? Llavors, doncs, t'ho deia això perquè és una obsessió meva i perquè penso que el que no pot ser és que et baixis un primer fragment i que la gent estigui comprant allò, i la gent no és tonta, perquè jo tinc un club de lectura i llavors... No, en absolut, jo també. Aquell premi i diu, és que no sé, i dic, no, digues, no, és que clar, si ho ha escrit tal, no, si ho ha escrit tal, ho ha escrit qual, no, és que no sé, no té res, no té substància, no té res. Bueno, t'ho deia això perquè parlo de les obsessions, no? Per mi l'obsessió és, o tu vas amb una corrent, amb Manel de Pedrolo, ell va fer durant la vida, que va escriure, no sé, quasi 100 obres, i sempre va fer una obra sempre emmirallant-se amb el que s'estava fent a Europa en aquells moments, no? Jo també estic mirant les corrents literàries que hi ha en aquells moments per aportar alguna cosa, perquè si hem de reproduir els mateixos esquemes... Perdona, acabo aquesta frase. Una frase en Txékhov deia, el respecte de l'escriptor vers el lector és intentar dir allò que volem dir d'una forma diferent a com ho han fet els escriptors que ens han precedit. I això no es fa. Llavors, doncs, o en aquest país nostre tan petit són molt poc respectuosos els escriptors, o els editors també són molt poc respectuosos, o no sé què passa. Però estem produint productes vulgars, mediocres, i a més els estem premiant amb 10, 20, 30, 40.000, 60.000 euros, que ja es veu que no te'ls poden donar així perquè sí. Bé, jo faria una denúncia... No. Tens tot el dret a dir això. Jo tampoc discrepo gaire, vull dir, anem molt alineats. Ara, et diré una cosa, el sistema de premis que hi ha aquí és hereu, dic aquí, dic a l'estat espanyol, majoritàriament, es fa com el que fa els melons, és a dir, se premia un llibre per a donar-li promoció. O sigui, a França es premia un llibre que ha funcionat. I en el cas, per exemple, en els meus tinc l'agraïment i estic enormement satisfet i estava acollonit. Per exemple, el Canales, per exemple, la prova de foc era un club de lectura que es va fer i van tenir a dir... I jo no em vaig poder negar i vaig dir, no, igual no m'atreveixo a que passi el club de lectura, perquè igual aquesta gent té un nivell, jo les considero que tenen un nivell, i dic, això és una novel·la negra que no té el nivell, jo soc mateix. I clar, tothom va fer bons comentaris, alguna gent que ha discrepat i tal, i que té tot el seu dret de discrepar, i hem arribat a un acord i se sorprenen de la meva reacció. Dic, no,
si jo t'ho agraeixo, si jo no pretenc agradar a tothom. Jo tinc les meves capacitats, les meves maneres, i no pretenc, si jo tingués una formació en clàssiques com la va tenir, jo què sé, poso Carles Riba, però quan vaig passar la selectivitat de lo que te feien Carles Riba, i a mi no m'agradava molt. Però és com tot, ha d'haver-hi, jo dic que hi ha d'haver-hi una mica de tot, i evidentment, i a lo millor, sense discrepar de tu, dic que l'excel·lència, les bones novel·les surten de que molta gent pugui publicar i que també hi hagi molta més gent de nivell que llegeixi, perquè també tenim un problema. Ara que es parla de retallades, de que hem de publicar menys, hem de reduir, de no sé... Però, perdona, que et faig un incís amb això. Quan surten les enquestes dels nivells de lectura, no sé si ho saps, perquè jo ho llegeixo cada any, no, però és que a Catalunya anem per darrere em sembla que és, no me'n recordo, de Cantàbria, que això ja, o sigui, anem, nosaltres que resulta que som aquí també el país de l'elit, i bueno, de l'elit, anem per darrere de Madrid, per darrere de Cantàbria, per darrere, o sigui, nosaltres estem a la meitat. És que, llavors, no sé si tu coincidiràs, però jo he anat bastant a Madrid, he viatjat molt, i allà les llibreries és com, vull dir, no sé, és com un lloc de culte. Jo no sé si és, a vegades penso, a veure si serà la temperatura, que com els té més a fora que nosaltres, dic, potser potser aquesta gent llegeix més, però hi ha una cultura molt especial. Jo una vegada, poso un exemple, un dia vaig anar a buscar un llibre a una llibreria de Madrid que només constava, que només tenien per Madrid, perquè aquí a Barcelona no l'havia trobat, i vaig a una llibreria i em dic, escolta, buscava un llibre de Walter Hugo, precisament, d'anagrama, i em diu, no, aquí no hi és, però espera't un moment que t'ho miro, i m'envia a una altra llibreria. I dic, està a la mateixa cadena? I em diu, no. Dic, com que no és de la mateixa cadena? I vostè com sap? Diu, perquè totes estem organitzades amb un, no me'n recordo quin sistema és. Sí, les llibreries comparteixen el magatzem. Nosaltres no tenim, ni se li ocorriria a la Casa del Llibre fer-li un favor a la Laie ni a la Laie fer-li a la Central. I ja no dic a la Casa del Llibre, sinó només les que són independents, que no formin part. No, tampoc, ni la Laie a la Central ni la Central, per dir les més conegudes. Això no. I en canvi ell me va enviar al carrer Santa Anna a buscar aquell llibre que no hi guanyava res en absolut. Quan vaig arribar allà li vaig preguntar i llavors aquest senyor no només tenia aquest llibre, sinó que tenia 2 llibres més que jo buscava, del Peixoto, que en aquells moments no coneixia, i ja me'n va vendre 3. Això a les llibreries, no sé, a mi no m'ha passat, i no vull dir cap, però ni les independents, ni les cadenes, ni res. I la gent aquí, per molt que digui, els índexs diuen que no llegeixen. I és veritat que la cultura castellana ens agradi o no ens agradi, factura més i llegeix més. Per tant, això de donar-nos cops en el pit de que som els... No. Bueno, sí que... No estem llegint, nosaltres a Catalunya no llegeix. Ens agradi o no ens agradi. Tenim una cultura de riure, així ho dic. A mi és que em mataran aquí, em tallaran. No, jo te faré matisacions sobre això, s'entén. A veure, les enquestes de lectura, les de l'EGM, jo mirava, jo he fet clubs de lectura, o sigui, col·laboro en un i la gent que hi ha és de molt nivell, vull dir, de lectures i d'allò, i les lectures que proposa no discuteix, diu, d'acord, i són aquests. El que sí que veig és que en les enquestes aquestes de lectura hi ha molta mentida. No ho sé, no ho sé. Sí. Mira, no ho sé. En el país... Jo m'he bellugat molt per Madrid per circumstàncies i conec molta gent de cultura i escolta, i es llegeixen, jo no conec gent que aquí s'estigui llegint cada setmana un llibre. I en canvi allà, no sé si és una... Jo crec que és una cultura que és més tancada, pel que sigui, però es llegeixen. Sí, jo dic, este libro i este altre. Jo no dono l'abast, és que jo mateixa no dono l'abast. Jo crec que vivim més de fora al carrer. No sé si ets sol. Però jo al contrari, jo a Madrid he anat per raons de feina i a Lisboa. I he treballat, molt el tema aquest. I aquí sí que trobo, i em moc amb gent que llegeix moltíssim, i en això me donaria la raó... Ja no són les dades, és que la gent que coneix llegeix. Perquè tu has anat a buscar els llibres. Jo miro l'EGM i el que miro són la premsa que llegeix. I això és únic de l'estat espanyol. La premsa, el periòdic més llegit, no és un periòdic generalista, és el Marca.
i després entre els 4 o 5, dic abans del coronavirus, ara no ho sé, perquè ara tot passa digital i ara ja el control. I després hi ha els 10 primers periòdics del país, perquè vegis com va la gent i el que surt després en les eleccions, són esportius. Entre els 10 primers n'hi ha 4 esportius i aquest és un fet diferencial únic de l'estat espanyol. Premsa deportiva és això. Programa de televisió que dura un programa de porqueria durant molts anys. I de lectors, això ho dic per un editor, que vaig anar a unes formacions que va fer un editor sobre com havies de portar un llibre a l'editorial i tal, en una editorial petita. Però va donar dades molt bones. Lectors compulsius de l'estat espanyol. 100.000 lectors compulsius. O sigui, tu has tingut sort, perquè has trobat a part d'aquests 100.000. O sigui, gent que llegeix compulsivament. Tant a Catalunya com a Madrid hi ha gent que llegeix 4 o 5 llibres, o sigui, llegeix molts. Doncs mira, jo dic que no els trobes, Jo vaig a vendre, jo faig molta promoció així, de forma independent, que ho faig molt, i me'n vaig un dia, i no te'ls trobes, Sí que llegeixen, que tal, però això de llegir un llibre, 2 llibres contínuament, disculpa un moment, ara t'he hagut d'això perquè jo teletreballo, no? Bé, és igual, Sí, perdoneu, que jo estic teletreballant i he fet un incís. Doncs, bueno, doncs això. I la gent, doncs, no sé, no tinc temps, no sé què passa. Jo vens un llibre i dius, és que no llegeixo, i sempre et diuen, no llegeixo tant com voldria, no llegeixo tant com voldria. Són valors. Són els valors, és a dir... Però, veus, fas la mateixa, bueno, a Madrid no, però faig la mateixa promoció a Mallorca, mira què et dic, a Mallorca, entre la població mallorquina, no la versió flotant i tot això, i els mallorquins també llegeixen molt. Els mallorquins és una societat que llegeix molt. Tu fas una presentació a Mallorca, de gent que no coneixes de Facebook, has d'anar-hi, Jo vaig anar, tu ara fas una presentació a Barcelona i tu convides a Facebook gent i tu espera't allà, t'esperaràs allà assegut perquè si et ve una persona ja serà molt. Jo vaig fer una presentació a Mallorca perquè jo portava gent, perquè és gent que jo he viscut allà i tal. Però gent que no coneixia de res, va venir un senyor d'Artà. Artà està al mig del pop de Mallorca, un senyor d'Artà. Un altre no me'n recordo, d'Alcúdia. D'Alcúdia és com si fos 50 quilòmetres. O sigui, se conec una mica. És que se'n va omplir la llibreria de gent que eren amiga d'això. Gent que, no sé per què, no sé si també estan tancats en una illa o què, però tenen una cultura de lectura. Una cultura de lectura importantíssim i de referents i molt poetes, els agrada molt la poesia i tal. Jo no sé, aquí t'ho dic, a veure, soc molt crítica, igual vindrà algú, soc molt crítica però no sé, jo crec que segurament si féssim el que tu has dit, igual llegim més diaris, això sí que m'ho crec, que llegim a l'Aracat i llegim el Punt Avui i tot això ho llegim molt i el Núvol i tot. Però llibres... Els titulars, Els cultureta sí que són molta cultureta, però llibres no. No, llibres no, si no t'estic donant la raó, però te l'estava... I així ens va a nosaltres, ens va fatal. I així han de fer, com dius tu, han de fer premis per publicitar els llibres i que I llavors la gent surt escarmentada perquè és un premi que al llibre no li ha agradat i al final acaba no complint. Però això no podia... Els de sí que crec que han fet un bé, com dius tu. Han fet un bé, jo també en condueixo un, fas un bé, la gent descobreix nova gent. De fet, jo he portat gent molt coneguda i al final t'acaben dient que els que els hi han agradat més són els no coneguts. Mira, a l'últim club de lectura ara farem propaganda d'una autora nostra de Pagès Editors. Vaig portar un munt de gent coneguda. La que va vendre més va ser la Sílvia Mayans, nostra. Va vendre no només el llibre que van llegir, sinó que els hi va agradar tant que vam haver d'encarregar a l'anterior de la sèrie del mateix inspector. Veus? I ja m'havien portat que els clubs de lectura fa que coneguis, vull dir, amb això, gent que potser no està a la primera línia perquè no té el suport ni la promoció dels mitjans i en canvi té després troba un reconeixement quan els coneixen. No, jo el club de lectura els valoro moltíssim perquè per a mi va ser com escola. És a dir, quan veus un llibre, i l'hauràs vist, si tens 15 membres o 20, el que estic jo són 20, hi ha homes, Pensa que també tenim un número. Només en tinc 3. Quants en tens tu? Jo 3. A veure, uns 4 o 5. O sigui, hi ha més, però que vinguin fixos,
estaven en les cinquenes, i 4 o 5 fixos, eh? Això és un èxit, un èxit. Tres només. Doncs he après molt... Un professor de literatura, ja és raro. Després un senyor que és metge, que també és molt bon lector, que també és raro, i un altre noi que també és molt raro, que és escalador. Raro en el sentit que llegeixen. A l'escalador aquest sí que llegeix un llibre cada setmana. Sí. Doncs jo he après molt perquè cada lector fa la seva lectura. És a dir, cada lector fa la seva lectura i té una opinió, i tu pots estar d'acord més amb un, més amb un altre, no està tant, però tot t'enriqueix. I jo he après molt d'això. I ara te volia respondre una cosa, que era això de les biblioteques. Perquè jo havia utilitzat les biblioteques per una raó. Jo visc a Sabadell i anava a treballar, per exemple, a Cerdanyola o a Cornellà, allà a prop de TV3. És a dir, deixo el cotxe en Esplugues, vaig a peu fins allà on estan els estudis de TV3, això toca a Cornellà i l'altra banda toca a Sant Joan d'Espí. I anava allà. Si a la tornada, què t'espera? Doncs t'espera una cua. Si plegues a les 6, de tornada, una cua. Total, perds hores, hora i mitja, 3 hores diàries, desplaçant-te. Doncs, com tinc el cotxe aparcat, me'n vaig a la biblioteca, vaig amb el meu ordinador. No tinc el diccionari al costat, però el tinc online. Tinc tot l'Institut d'Estudis Catalans accessible a la web, tinc tot el material i, a més, tinc tot el que escric, manuscrits i treballo, tinc tot en un núvol, perquè el portàtil me'l podrien robar o entrar un elefant i trepitjar-me'l, coses d'aquestes, no? I, en canvi, tot ho tinc en un núvol assegurat. Cada vegada salto més a treballar i, de fet, ho tinc tot. Ara mateix tenia l'escaleta d'aquesta xerrada, la tinc en un document de Google Docs, perquè ho tinc tot en pantalla. Tinc aquí la de l'Instagram i el no sé què, ho tinc tot aquí. No sort de tu, perquè si no, no sé com s'hagués fet aquesta xerrada. Sí, no, vaig intentar una, el Sant Jordi, que va quedar malament, van fer una, que havia de ser a 2, amb Ràdio Sabadell, però no va funcionar bé. Jo era el convidat i no funcionava, no acabava d'entrar, no se me veia negra, i deia, el meu telèfon que està ple, no sé, però no tinc... Jo no sabia ni què era això, tant és així que l'altre dia, que no, en Sebastià no ens deu veure, però l'altre dia jo em vaig despertar a les 6 del matí i em vaig posar a Instagram i de cop veig en Sebastià Ben Nasser que estava, com no sé, fent coses, no? I jo el pitjo i pensava que era un vídeo, no? I de cop comença ella a parlar i no sé què diu i em diu, hola Montse, què tal? I jo dic, serà que aquest senyor m'està mirant? Això és la incultura informàtica. I jo dic, però això què és exactament? I després vaig veure que era aquest sistema que havíem d'utilitzar nosaltres. Vull dir que, mira, imagineu-vos quin és el meu grau d'incultura en aquests nivells. Després vaig saber això. No sabia dir, però aquí estan i és també una activitat en directe com aquesta. Bueno, menys mal que ens ha sortit bé, Sí, perquè a més ja se'ns acaba el temps. Ens estan dient que s'acaba, Sí, que ja està. Molt bé. Sí, s'acaba perquè igual talla. Sí, acomiadem. Espera, diré una cosa que volia dir més. Bé, el fet que faci Instagram és perquè Instagram, molta gent ha crescut molt més, és el mateix propietari de Facebook, però hi ha més gent jove aquí, en Instagram, que només en Facebook, tot i que, bé, hi ha molt fotògraf també aquí en Instagram. A mi no és el que més m'agrada perquè és molt incòmode, perquè el Facebook o el YouTube, altre tipus de xarxa, jo puc estar o posar-me una càmera i muntar-m'ho. L'Instagram només és amb el telèfon. I això a mi m'emprenya molt perquè no puc respondre. O sigui, imagina't, si he de respondre, aquí van sortint els missatges i jo no puc respondre. Però és que si els veig, així que s'escapen i com tinc ara els bifocals, tinc les bifocals, llegeixo així i diu que ja, què tal. Doncs jo agraït d'haver passat aquesta estona, als que hem estat, agraït al públic que ens ha escoltat i aguantat aquí, que no ens hem barallat, tenim moltes coses, molts acords i moltes coses que estem d'acord i podíem estar treballant, xerrant fins a les 7 de la matinada i no acabaríem, de coses i vivències i coses que tenim en comú i diferents, i d'això enriqueixen. De les converses com aquestes tothom s'enriqueix.
tothom. Jo estic encantada, Manel, d'haver-te conegut. Tenia bones referències perquè, no sé si ho saps, però tenim una persona coneguda en comú a Sabadell, que és el Pere, ara no recordo el cognom, el Pere, que té una impremta. No saps qui és? És que, Pere, sí, amb impremta. era un client teu o tu eres client d'ell? Bé, és igual. És una persona que m'ho va comentar, que també havia llegit, justament és un molt bon lector, i em va dir que havia comprat el teu llibre. És l'espòs d'una coneguda meva. I bé, doncs, que tenia bones referències de tu, em fa molta il·lusió que hagis estat el guanyador darrere meu, i m'ha agradat molt la teva novel·la. Estic contenta que el Ferran Canyameres l'hagi guanyat una novel·la negra. Home, l'han guanyat moltes, l'Agustí Vell. Jo vaig gaudir com a Agustí Vell. Jo crec que el jurat tampoc és ben bé de negre i té uns gustos... Jo crec que és un molt bon jurat, a veure què he de dir, i és un jurat amb uns gustos, no sé, que potser són, no sé, devem tenir afinitats alhora. També abans que jo hi va anar, com es diu, el Rafael Vallbona, que també no és un escriptor de negre, no? Per tant, vull dir, és un tipus de jurat, no sé, jo crec que amb una visió més àmplia, no és aquell tan tancat, no? Amb aquest això, i per tant, estic molt contenta d'haver-te conegut, d'haver tingut aquesta xerrada i a veure si ens coneixem d'una manera física i tu em pots firmar el teu llibre i jo ja et firmaré el meu. D'acord? I moltes gràcies a Pagès per el seu suport. I esperem que es facin nous lectors, perquè si no ens n'anirem tots a la ruïna, Pagès inclús. No, farem directes, es tornarem tots, com deia el Salam Martín, en 4 dies, gràcies al virus, ens hem fet experts en transmissions en directe. Voldria més que llegíssim més i menys directes. Però pots recitar, molta gent ha llegit el teu llibre. Sí, recitar, la primera frase. Vinga, gràcies. Negatiu. Vinga, adéu. Adéu.